Decidim sortir als carrers per denunciar la repressió que estem patint com a moviment. Recordar que nosaltres hem comptabilitzat en els últims 4 anys gairebé una norantena de persones encausades, hi ha hagut 50 detingudes a tot arreu del territori, ens han posat multes per valor de més de 300.000 euros i ens demanen penes de presó que sumen en total més de 150 euros. Entenem que és una repressió molt forta, que ha vingut creixent els darrers anys i que en realitat ha sigut la resposta que s'ha ofert de part del govern de la Generalitat i també de l'Estat espanyol a la mobilització, a la capacitat del moviment per l'habitatge, de generar conflicte, d'obrir pisos, de defensar les cases de la gent i diguéssim que el que ens han ofert davant la seva incapacitat de donar una resposta a la problemàtica de l'habitatge per la classe treballadora, el que han oposat és repressió contra el moviment en lloc de solucions. Sí, perquè entenem que la repressió ve tant amb les eines autonòmiques com estatals. La Generalitat és qui és responsable dels Mossos d'Esquadra i veiem que es presenten a 1 de cada 2 desnonaments, que fan identificacions sistemàtiques, violència policial, etc. Però a nivell de l'Estat tenim una llei Mordassa que segueix vigent i és la que fan servir per multar-nos, tenim una modificació del delicte de desordres que situa encara més problemàtiques al moviment per l'habitatge, tenim l'enduriment de la llei d'enjuiciamiento criminal amb la que volen criminalitzar encara més l'ocupació. Per tant, nosaltres en els dos, diguéssim, nosaltres no esperem res ni de l'Estat ni de la Generalitat, però si no volen aportar solucions el que han de fer és apartar-se com a mínim, no criminalitzar ni perseguir ni reprimir aquelles que sí que estem dia a dia oferint solucions. En aquest sentit, exacte, demanem que s'aturi la repressió, que s'arxivin les causes, que es retirin les multes i que s'absolguin les encausades. Diguéssim, són demandes molt clares i que estan a les seves mans de fer-les. Sí, aquí estem com a moviment per l'habitatge. Jo estic parlant en nom de la Comissió Jurídica del Moviment per l'Habitatge, que no deixa de ser una estructura pròpia del moviment, amb participació de tots els col·lectius, sindicats, xarxes, PAS, de tot el territori català. Diguéssim que ens agrupem, per tant, també hi ha darrere grups de suport de causes repressives que tenim, com les Olzinelles de Sants, el cas de Cera 40 del Raval. És a dir, bàsicament és una manifestació unitària del moviment per l'habitatge, que estem aquí conjuntament per denunciar la repressió i demanar que s'aturi.